És evident que com a alcaldessa no hagués cedit una ubicació que pensés que no fos bona. Estem parlant d'una ubicació que està connectada amb el que és la C12, per tant, amb l'accés per part de comarques veïnes del Montsià, de la Ribera i de la Terra Alta. Tots arriben per la C12, molt urbana, és a dir, connectada amb la ciutat absolutament. No és un hospital que quedi fora de la trama urbana, com cas d'altres hospitals de ciutats veïnes, sinó que en aquest cas estem parlant d'un hospital que és urbà, que podràs anar a peu, que tindràs transport públic al mateix hospital i, per tant, entenem que era una molt bona ubicació. Tenim la paraula del conseller de Salut, tenim els terrenys, tenim una ampliació que s'inicia ara la licitació. Evidentment, hem de confiar i hem d'esperar. Tot i això, jo sempre he dit, i ahir ho vaig tornar a dir amb el conseller al costat, que seré bel·ligerant i que no acceptaré ni cap demora ni cap excusa. És a dir, ja portem massa anys de frustracions i d'anuncis que no han portat enlloc, és a dir, i molts consellers que han anat passant. I, per tant, com a Ajuntament jo no pensava acceptar res que generés ni més enganys ni més frustracions a la ciutadania, perquè no ens ho podem permetre. Aquests terrenys, una part és de l'Ajuntament, aquí l'Ajuntament ja tenia una part important, a més, després va adquirir una altra part important, per tant, té una part important l'Ajuntament, i l'altra part és de la Sareb. Després hi ha un percentatge, arriba al 2% d'una altra propietat, però, en definitiva, la part pública estem parlant d'una majoria molt àmplia, el 98%, i, per tant, a partir d'aquí era molt senzill de poder-ho tramitar per tal que l'Ajuntament pogués adquirir la part que no era seva, però que sí que venia d'una part pública també, que és la Sareb. Per tant, el que vaig fer va ser iniciar el tràmit amb la Sareb per tal de poder-los adquirir. Estem tancant la taxació amb la mateixa Sareb i, per tant, ja l'explicarem en breu, però serà ràpid i a partir d'aquí podrem tindre i posar-ho a disposició. Ara, de fet, el Departament de Salut ens ho ha de demanar. No tenim encara la petició per part del Departament de Salut, per tant, ens ha de demanar els terrenys. Hem resolt també els problemes de mobilitat en clau territori amb un aparcament provisional que ja s'ha entrat llicència a l'Ajuntament, que té 4 plantes, 425 places i 4 milions d'euros d'inversió. Això ja és enguany. Que, a més, hi ha un aparcament soterrat de 2 plantes al mateix edifici i, per tant, en clau territorial resol la mobilitat, però en clau Tortosa també ens fa que l'hospital es converteixi en un hospital més urbà, perquè situa 2 ascensors que connecten el centre de la ciutat amb l'hospital. Per tant, d'una banda, ens resol aquesta situació. És un projecte que té un cost de 4 milions d'euros, la llicència està a l'Ajuntament, tenim també el vistiplau ja del Departament de Patrimoni perquè va situat, són 4 plantes, és un aparcament d'aquests molt senzills de construcció, per tant s'executarà de forma ràpida i haurien de començar en els propers mesos l'execució per tal que enguany ja fos una realitat. 425 places d'aparcament ens resoldrà molt els problemes que tenim d'aparcament a tot el que és l'àmbit del recinte. I més enllà d'això, l'ampliació, que també hi ha aquestes 2 plantes d'aparcament soterrani que quedaran just enfront de l'edifici actual, això tindrà un inici d'obres l'any que ve, el 2023, perquè ja enguany, aquest estiu, se liciten les obres, obra i projecte junt. És un període de reflexió que, com jo vaig dir, no l'entenia, vaig quedar molt perplexa amb la situació, crec que no responia a la situació interna del grup municipal, sinó que venia de fora del grup municipal i, per tant, jo he seguit treballant i, independentment d'aquesta situació, és evident que això no passa en un mes, fa molts mesos que s'està treballant en aquest tema i, per tant, ho he fet públic quan ha sigut el moment de tindre el compromís ferm del Departament. A partir d'aquí, el que pensi o decideixi fer al PSC li correspon a ells de dir-ho.